mitjans. I es prepara Gerard Teixidor, que ha marcat de penal el 2-1. Ha fallat la falta directa abans Aleix Moles. I ara es prepara Teixidor. Blai Roca, exporter del Voltregà també, durant 4 temporades. Aquí hi ha el partit i un bitllet per semifinals per part del Voltregà. Hi va Gerard Teixidor. Aguanta la bola. Remata i gol, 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 gol. Gol de Gerard Teixidor, que ha aguantat gairebé fins al límit. Amb el ganxo i contra ganxo se'n va un cantó, gairebé no li queda l'angle, però l'acaba aixecant. Això és una bogeria. Remunta el Voltregà, 33 segons, ha demanat temps mort Pere Vàries, tècnic del Noia, l'escoltem. Aquesta banda. 4 contra 4, això. No, si et fan gol, poden fer gol. Adrià, Aleix, Jardí i Xavi, com sempre, vale? Adrià, tu no jugues gairebé mai, vale? El més important, després la pèrdua, fixar ràpid per recuperar bola, això és el més important. Jo intentant jugar ràpid. Aleix, jugar si estan en rombo o no. Si la reps interior, per rematar. Vale? Sí, sí, no tenim molts passes. Ara la bola portaria. Veus, atenció, Martí. Si veig que vam filtrar aquest passe, que no, l'obrim. Adrià, l'objectiu en principi és per jugar-la.